El tinent d'alcalde de l'Ajuntament de València, Alfonso Grau, ha sortit dels jutjats de Palma passada les 12 del migdia, després de declarar davant el jutge José Castro. El número 2 del Consistori Valencià i president de la Fundació Turisme València Convention Bureau ha explicat a l'instructor del cas NOS que la presència d'Iñaki Urdangarín va condicionar la signatura dels convenis amb l'Institut NOS per realitzar 3 edicions del València Summit. De fet, Alfonso Grau ha explicat que hi havia previstes 4 edicions d'aquest fòrum, però que finalment s'han realitzaran 3 fins que Urdangarín va estar present a NOS. El tinent de Batle de València també ha declarat que el preu venia marcat per NOS. L'institut que va presidir Iñaki Urdangarín va cobrar més de 3 milions d'euros de la realització d'aquests fòrums. Grau ha insistit en que les decisions a la Fundació Turisme València es prenien de forma col·legiada i ha reiterat que es tracta d'una entitat amb caràcter privat. No tengo nada que declarar, lo que tenía que declarar ya lo he hecho ahí dentro. Pel grup socialista de València que exerceix de cursació popular, Grau no ha aportat arguments suficients que justifiquin la seva desimputació, com també ho consideren des del sindicat Manos Limpias. Sí, evidentemente sí. Al final, los argumentos que ha esgrimido no son de entidad suficiente para no mantener la imputación. Que efectivamente los contratos le fueron dados al señor Urdangarín por ser quien es. Cualquier ciudadano normal no se le hubieran concedido los mismos contratos que se le concedieron al señor Urdangarín y además a unos precios que efectivamente, como insisto, ya son patentes en esta causa, los ponía el propio Instituto NOS. Després de la declaració d'Alfonso Grau, ha fet l'empresari Juan José López Rivas en qualitat de testimoni per videoconferència des de la presó de Barcelona. Castro l'ha citat en relació a les investigacions d'una transferència de Telefònica de 12 milions d'euros a una entitat d'Ucraïna on ell tenia negocis. En aquesta declaració, Castro vol esbrinar si hi ha algun vincle amb aquesta transferència i el cas NOS.